tenim un quadrat massís de 30 o 35, de 30 mil·límetres, el qual ja hem escalfat i hem aixafat la punta per donar-li una forma angular del qual en sortirà el morro. I d'aquesta punta ara mateix l'estem tallant i estem fent una incisió amb una escarpa de tall per obrir-ne la boca. Vale, ja està. Ja podries degollar-lo. Ara, després d'haver fet el tall, canviem l'eina amb una eina que li diem de degollo. Una miqueta més. Fes-li una miqueta més amb l'altra. I aquesta eina de degollo el que ens permet és donar-li punt rodó al final de la boca, perquè no ens quedi un tall llis. Ja està. L'escalfaria una miqueta més. Llavors, és una feina que es fa en calent, sobretot. L'important és que el ferro estigui calent perquè sigui ben maneable, gairebé com la plastilina o l'argila, es podria dir. I d'aquesta manera pots dominar el cop i dominar la pasta cap on vols que vagi. Pels que tenim aquí més a prop, us he fet un petit esquema perquè entenguem el procés que estem fent. Això seria el perfil, la planta del quadrat i el frontal. El que hem fet ara ha sigut aixafar la punta una mica. Això és la part del morro. Ara li hem fet una incisió aquí, tallant perquè ens surti la barbeta. I el següent pas que ha fet ha sigut arrodonir el tall, al final d'aquesta barbeta. De manera que la boca l'hem obert. Ara el que farem serà arreglar aquesta forma. Sí. Una mica. Sí, ara l'acabarem d'arreglar amb la següent eina, que és més ampla, per fer, diríem, el que és el final del llavi del dragó, perquè no quedi tan mecanitzat, diríem, que sigui més plàstic, més artístic, al cap i a la fi. Com el tens? A veure com està. Una miqueta més, no? De fet ja podries treballar-lo una mica, sí. Sí, pica una mica en diagonal per fer-li una mica la forma de llavi. Vale. Doncs passem. Molt bé. Ara un cop tenim la boca feta, el que farem és amb el martell de bola o el de pena, no el desestaquis. Aixafa-li el morro, recalquem que en diem el morro perquè creixi en volum. El morro de baix? Els dos, tant el de baix com el de dalt. Una mica de front i de costat. Fica'l més en diagonal cap amunt. Amunt? No, pla. Saps? Més pla. Vale. Un cop el tenim així ja, amb l'eina, per marcar una miqueta més el llavi de sota, per exemple, pica'l més en diagonal, que no l'aixafis. Sí. Ara ja comença a estar fred. Vale, para. Para perquè se'ns deforma. El problema, quan dic que hem de treballar amb el ferro calent, és bàsicament perquè el ferro et doblega pel punt on està més calent. I si ens interessa aixafar la punta i se'ns està refredant i la part del coll està calenta, se'ns doblegaria el coll i la boca no. Per això hem d'anar escalfant i anar treballant, Ara, quan el tingui calent, el que farem serà fer les incisions del nas. Aquesta part d'aquí l'hem obert, que seria
el llavi inferior, això, i ara farem un parell d'obertures que seran els narius, i ja començarà a tindre una mica més de forma de bèstia. Un cop tinguem fet els narius, passarem a fer els ulls. El nariu el fem amb un punxó, amb un punxó de punta, i el que és l'ull ho farem amb un degollador, amb una boterola, que tant serveix per arreglar cabotes com per, en aquest cas, arrencar la pasta que acabarà sent l'ull. Llavors, tot el que s'afegeixi després ja és decoració. Si un cop tens la boca oberta, el nas fet i els ulls, tot el que puguis afegir són talls decoratius. Per aquí, si voleu veure, he portat una mostra. Bueno, això és més fantasiós que no pas el que estem fent, però veieu, per exemple, ara hem obert la boca, que és diferent que aquesta, i el que dic dels narius anirem a fer això d'aquí. Quan he comentat que l'hem recalcat és per donar-li aquest llavi en el nas perquè no ens quedi recte, perquè no ens quedi, com dic jo, mecanitzat, que sembla que sigui tallat i prou. Lo maco és que és aixafat, per això dic aquesta sensació de plastelina, de fang, i el mateix farem amb els ulls. Ja? Si en cas fes el nas. El nas. Fes els dos orificis, marca'ls, sí. Foma-li fort, sense por, no. Vale. Ara l'altre. A veure, para. Fuma-li amb el més gros. Més gran? Bé, sí. Vale, que no se t'arrugui tant. Molt bé. I ara amb el martell arregles una miqueta el morro. El morro d'aquí cap avall? A veure, picant d'aquí, arregles una miqueta el que és la part alta del nas. Tirem amunt. Aixafant-lo. Aquí. Vale. Ara pica'l de canto. Pica'l d'aquí, així. Que no quedi tan angulat. Li mates el canto. Així no queda tan pronunciat. Molt bé. Vale. Al davant? O marquem els ulls, si de cas. Està molt fred, Està fred? Però marca'l. Dóna-li un cop per tindre'l ja ubicat. Fica'l més en diagonal per arrencar més la pasta. Vale. Que després l'hem d'escalfar una altra vegada? Sí. Bé, deixa'l així marcat. Després ja el repassarem. I els narius de baix primer o no? A baix li vols fer narius? No, ara a l'escalfar-lo tancarem la boca, que a l'hora de tancar-lo farem la dent, també, es podria dir una miqueta, i farem els ulls. Primer tanquem la boca, si t'és més senzill, sí. No sé si anem bé de temps, però... En aquest cas és un gos. Vindrà a ser semblant però amb la boca oberta i sense les orelles. Clar, tot això són el que deia dels detalls, tot el que facis de més. Bueno, nosaltres som els que organitzem la trobada a Besalú, que aquest any ens han demanat a veure si podíem organitzar el que era la forja de carrer, aquí a Capdavànol. I jo concretament vinc de Mataró, de Can Marc. Veus, ara, Joel? Jo el que dic
des del llavi. Sí, a veure, aguanta. Picant-lo cap avall per fer arrencar la... Bueno, baixar una mica de passat. Sí, el llavi de sota, el doblegant-lo. Si l'aixafes pel costat... Encara que sigui. No, amb el martell. Sí. Vull dir que faci una mica d'arruga, saps? Sí, ara picant per aquí del costat. Pica per aquí al costat, cap amunt. Ahí. Vale. Ara l'altre costat. Vale. Bueno, para. Ara amb l'eina sega'l del mig, un altre cop, amb l'altra eina. Aquesta grossa. Sí. Sega'l de front, una miqueta. Que abans no n'hi ha anat. Bueno, tant és. Vale. I ara fes el mateix, però en diagonal cap amunt per tancar la boca. Sí, eh? Sí. Escalfem? I tu algú que aguanti, perquè... Pots aguantar, Jacob? Aguanta d'aquí. Aguanta. Fico aquí Sí, pressiona cap amunt, tu. i l'escalfem. Sí, potser sí, escalfa-lo una mica. Que el marcarem molt. Sí. Té una opció de gravar en directe. Hauríem d'escalfar darrere la boca, no? A veure. Hauríem d'escalfar aquí sota. Una mica sota la barba. Hem de deixar-lo Per així. res, per tot just tancar-lo una mica. Vull dir, no podrem fer el que fem a casa. Mitja hora no. Clar, heu d'entendre que un cap d'aquest tipus, quan ho fem a taller, normalment, clar, hi dediquem molt més rato i més atenció, també. Aquí se'ns belluga tot, estem incòmodes, ens hem d'espavilar com podem. Avui la demostració aquesta durarà mitja hora, però això per fer-ho bé, a taller podem estar 2 hores, 3 hores, 4 hores, depèn dels detalls que incorpora aquest dragó. L'exemple que he portat jo, que té les banyes, sí que és veritat que hi ha soldadura i hi ha més elements, però clar, vull dir, potser he estat tot un dia per fer-lo. Sí. Sí. Més que collar has d'aguantar que no se li mogui la peça. En diagonal cap amunt. Espera't, que si no se't tancarà massa. Vale. Més vertical. Què? Pica més vertical. No. Ahí. Això. Vale, ara para. I amb el martell intenta tancar la pasta. Això. Aquest ja no. Bueno, aquest ja t'has menjat la pasta. Bueno. Vale, ara el mateix amb els de dalt, que els de dalt encara tens pasta. Vale. Una mica més. Vale, i ara amb el degollo un altre cop enmig del morro. Aquí. El gros? Amb un petit, a veure. Ara tot. Vale. Per dalt o no? Para, fes els ulls ja. Que tot això ja són detalls, ja són, podríem dir, minúcies, no? Vale, a veure, para un moment. Has arrencat-la molt, Sí, a veure, pica més Des de baix? pel costat i arrencant cap amunt, saps? Però no s'arrencarà? Bueno, sense acabar-lo d'arrencar, clar. Veus? Que marqui tot el punt rodó de l'ull. Molt bé. Giro cap allà? Està fent bola. Sí, Sí. Jo ja ho faig. té aixecant una miqueta. Pica? No, deixa'm. No, deixa. Fes-ho tu. Però el que vols és que aquesta pilota surti una mica més. No, escolti més. Sí, potser sí. Escalfem? Escalfa-lo un pèl. No patiràs tant. Té, si en cas, no sé si es veu o ho veu la gent. Sí, ensenya'ls-hi una mica.
Bueno, la gent o la càmera? La càmera i la càmera. Com veieu, amb l'incisió de l'eina el que fem és arrencar la pasta del ferro per aixecar-lo i donar-li més volum. Ja ho pots escalfar, sí. Sí. Fem primer l'altre una mica? Sí, ara fes l'altre. Abans d'acabar aquest, aprofita que està calent. Vale. Més avall? Sí. Primer ho marques, això, ho marques de costat, ho marques tot ell. Marca-lo una miqueta més vertical. Això. Vale. Bueno, más o menos. Vale. Espera, li marco tot o no? Sí, però intenta, o sigui, arrencar-la una mica, saps? Ja, però que no ho vull. Sí, no, tot. Bueno, com vulguis. No tot, no fallis fins a dalt. Vale. Vale? Aquest ha quedat més. Bueno, clar, és el que diem, no ens quedarà simètric, potser, però si més no. Vale. I ara, si li vols, li pots fer el detall de l'ull. Li fots un punxó just, o sigui, aquí on surt la banya. Si la planes una mica abans. Aquí, eh? Una mica més que res per... Home-li. Fot-li fort. Fem així? A veure. Ves fent l'altre. Una mica més, si vols. Marco l'altre i vinc. Ai, mierda. Fota-li ja, fort. No aguanto bé, tio. No vulguis córrer. Què? No vulguis córrer, vull dir, no... Anem bé de temps. Va bé, sí? Sí, ja. Vale. Molt bé. Ara amb l'eina, amb la de mitja canya, ja és qüestió de fer detalls. Si li vols arrencar una mica pasta del morro o li vols fer incisions com si fossin les dents, és qüestió d'imaginativa i cadascú, cada forjador té el seu estil i la seva manera. I si fem d'obrir orelles a darrere o alguna Però obrir orelles et portarà molta feina ara mateix. És a dir, la idea era fer només el cap. Jo t'ho dic perquè si vols marcar una mica la dent... Però una només. Està fred, això. Està fred. Sí, bueno, sí que li marcarem. Una és arrencar pasta del morro. L'altra és des d'aquí, Sí. marcar una miqueta com si fos la dent, sense acabar-la de treure. No, marcar-la com si fos la geniva, saps? Però bueno, cadascú fa... A cada casa ha fet el drac de la seva manera, no hi ha una única manera. Per exemple, aquest tipus és molt típic de casa meva. Escalfa'l si vols. O deixem-lo així ja, vull dir, ja està fet gairebé, Massa cosa no farem més. No farem massa cosa més. No vols obrir una mica d'orella, res? No? Bueno, si vol. No, tampoc hi ha ningú. Ja veus. Sí, la cama jo el cargol una mica. Què fem? Jo l'arreglaria una mica i ja el deixaria. Marco davant dels llavis? Sí, i deixa'l. O sigui, marca-lo que et dongui temps de fer. Fota-li canya. No, que no fem No? baix ja. Una mica de darrere o alguna cosa. Bueno, No? Té poca... Què volia fer això, Pol? bueno, sí, d'una altra manera, però tant és. Que jo no ho he fet mai. Però espera't, agafa el petit. El d'embotí petit. Bueno, ara aquest perquè potser és gran per fer això. Si en tinguéssim un ull més petit,
podríem fer arrencar una dent més petita, no? Fem així? Sí. Amb l'altra banda. A veus? Vale, marca'l. I posem molt amunt aquesta, no? Bueno. I ara amb aquest l'arregles una mica. Arregla-lo una mica. Què vols que arregli? Pels cantos, això. Arrencar una mica la pasta del canto, que se separi. Vale, ara a l'altre costat. Però només el canto, em refereixo, saps? Més en diagonal. Ahí. Vale. És que l'hauria de fer en biel, no jo, el drac aquest. Que l'altra banda ja m'ha anat, Bueno, mentre s'entengui, la idea ja està. Bueno, anem bé. sí, arrenca-la així. Arrenca-la aquí. Fuma-li 2 cops. Ep, És que no... m'entens? Vale, ara per davant. Més que res perquè, sí, una mica. Ja està. I amb el de dalt podries fer el mateix si ho volguessis, saps? Què fem? L'altre és amb aquesta que és més ampla, el detall del morro, però clar, tot això són detalls, tot això. O sigui, són marques que li pots fer fins i tot en fred, Faig dos o no? com vulguis. No sé, hi pot ser un aquí, un parell, saps? No té una altra banda? Sí. Clar, si estigués més calent podries arrencar-lo més, però... Però amb aquesta no està tan fotuda l'eina. No, però ja està bé. Ja està, Vull dir... Vale. Hem de primar el coll. Bueno, clar, aquí ja començaries a... Per això et dic, ja és entrar en més detalls. Voleu ho fem? No, És molt picar. clar, bueno, aquí... Per això et dic, aquí t'hi podries entretindre tant de rato com volguessis. Sí, per exemple, podries pronunciar més els ulls, a darrere l'ull li fas una altra marca. Fem o no? O l'escalfes, deixem-lo així, ja. Deixa-lo així. Vaig explicar aquí que no. Doncs ja el tindríem. Ja tindríem el cap de drac una mica in extremis, però ve ser això, la idea. Que ens faria falta fer el coll. No té res a veure una amb l'altra, vull dir, són diferents... Vull dir, aquest és més fantasiós, no? Però l'idea de l'ull, d'arrencar l'ull, li podíem haver fet aquestes marques en el morro, o incidir més entremig del nas. Bueno, tot això són cosetes i cada ferrer ho fa de la manera al seu gust. I fins aquí la lliçó.